Una festa major, jo crec que en plenitud. No hi ha una festa major sense cap restricció, la ciutat la vol viure, amb molt bon temps, definitivament, que patíem tots molt per això, no? Una festa major que promet aquest any. Sí, una festa major que no sé, el portaveu socialista, el Pol Gibert, quines són les coses que més li agraden. M'agrada la part esportiva, sempre m'agrada perquè feia esport, feia la cursa, per exemple, no? M'agrada la part dels concerts, també, la part del submarinisme, aquests detalls que tenim a Festa Major de Sabadell, no? Que són detalls que val la pena posar en valor, també. Però hi participes especialment o no? Correràs la cursa, veurem pedalant... Ara ho comentava amb un periodista esportiu d'aquí a la casa, que dic, abans ho feia, ara la feina no ho permet, perquè estem fins a altres hores de la nit controlant la Festa Major, llavors el dia següent no podem ni despertar-nos a l'hora per fer la cursa. Clar, és una llàstima això, perquè es viu, però ho vius molt intensament, però des de l'altre costat patint, no? Que és molt diferent. Ho vius i ho pateixes molt. La Festa Major, perquè surti tot bé, hi ha molta gent treballant i, evidentment, també els polítics, no? I, per tant, doncs, molt a sobre que tot surti adequadament. Acostumes a anar a la majoria dels actes, també, a tots els que pots? M'hi passo bastant. Intento fer una part de combinació familiar i anar amb les nenes a alguna cosa més infantil, no? I després la part de feina, que és controlar els grans concerts o els grans actes més simbòlics, doncs, també seia a sobre. Això ho estem fent, la majoria absoluta no ens afecta per això, ens estem parlant amb qualsevol grup municipal que hi hagi per intentar arribar a acords en diferents punts, amb Junts també, evidentment, tenim una relació bona com hem tingut el darrer mandat, no? També amb els comuns, inclús amb Esquerra Republicana també estem intentant millorar, no? I treballar amb aquesta dinàmica, ampliar com més sigui possible la dinàmica del govern municipal i treballar amb qualsevol línia que com la gent estigui a gust, també, no? Hi ha gent que vol estar dintre del govern, hi ha gent que vol estar fora, i treballar per saber en positiu amb qui vulgui fer-ho.